I 5 anys després de l'incendi de la Serra de Tramuntana, aquesta és la imatge a una de les finques afectades. Hi ha arbres que varen ser destruïts per l'incendi per tot arreu. Encara no s'han pogut retirar. El govern assegura que la regeneració de les 2.400 hectàrees cremades va per bon camí. El grau de cobertura forestal ha arribat al 60%, però els tècnics expliquen que encara queda molt per fer. En complir-se el primer lustre de l'incendi més virulent de la història de les Balears, entre Andratx i Estellencs, hi ha encara un rosari d'arbres tomats. Jaume Dols passeja per la finca de Sant Avidala. Fins fa 5 anys, un lloc on feia vida de pagès. Des de l'incendi 2013, un indret on només veu problemes. I jo em fa mal en el cor, una cosa que ho vaig agafar embullat, i vaig sembrar més de 200 oliveres, més de 200 que ja n'hi havia de mil·lenaris, i mos passava molt de gust amb una paraula, però davant això te lleven les ganes de tot. Ja han passat 5 anys des que un incendi va arrasar aquesta finca, Som a Vidala, aquí a Andratx. Aquí mateix es llaurava, i des d'aquell moment només hi ha això. Pins en terra, pins tomats, xapats per la meitat o damunt les petites cases de la finca. Després de 5 anys de demanar ajuda, Jaume es mostra pessimista. Aquí, el que passarà un dia, que hi amb un aixís per qualsevol cosa que passarà, perquè ja ho veus, estan damunt nosaltres, pinets que ja surten, és un infern que si se pegava foc, t'assegur que n'hi hauria de foc ara. Ara sí que seria terrible. Sona Vidal és una de les finques afectades, però entre Andratx i Estellencs hi ha un rosari d'arbres tomats. El govern anuncia que la regeneració de 2.400 hectàrees cremades va per bon camí, però els tècnics forestals asseguren que encara queda molt per fer. Després de 5 anys s'han fet una sèrie de feines, però clar, ha quedat molta superfície sense fer. Són unes 800 parcel·les catastrals amb uns 650 propietaris. Això és molt difícil i tu tampoc pots entrar a cap finca sense tenir el consentiment del propietari, perquè és seu. Un tot sol no pot fer, per això s'han d'ajuntar. Amb el mal ja fet, trobem 3 opcions. Treure profit de la fusta cremada, deixar passar els anys i que tot es regeneri si no hi ha un altre incendi, o la tercera opció. Que d'aquí uns anys hi hagi un altre incendi i s'hagi acumulat pues tot la vegetació mitjan prodi i quiguda, justament ens ho ha regenerat i tindríem un altre incendi. És que no hem après. Ni veient allò cada dia, s'abans i es després d'Andratx, a nivell forestal és el mateix. Sí que hi ha urbanització que estan fent el seu pla d'autoprotecció, però n'hi ha moltíssimes, moltíssimes, la gran majoria que no, no. I qualsevol dia aquí pot passar el que està passant ara mateix a Grècia, perquè tenim un sistema molt similar. Ara, fins ara hem tingut molta de sort, però que aquesta sort un dia es pot acabar.